I en bàsquet, el Palma Europa va anunciar ahir el fitxatge de Saler Miquel Feliu, el jugador català de 30 anys, amb experiència a ACB, es converteix en la quarta incorporació de l'equip palmesà. Feliu arriba procedent del Burgos, equip en què la temporada passada va aconseguir 700 a la pista a l'ACB. Saler torna a Mallorca 8 anys després de jugar amb el Palma Aquamàquica. Amb aquest fitxatge, el Palma Europa continua perfilant l'equip en jugadors que tenen experiència i també trajectòria a la categoria de plata.